Bueno, bona vesprada a tots. Agraïm molt. Hi ha un munt de gent així, no? Fa estar un poc de por. Bueno, però és encantador, no? Veure que una reivindicació que normalment tenim, que és la de que la gent pugui opinar de vostres projectes, pues avui així s'està donant, no? Hi ha concursos que només reps emails de lo que ha passat en el final del concurs, no? I això crec que és una oportunitat tant per a nosaltres com per a vosaltres d'aprendre molt més, no? A fer ciutat. Aleshores, el primer, introduir-nos, Daniel del Murguí, ell és arquitecte i paisatgista, jo soc enginyer agrícola i paisatgista, doncs tenim també podríem dir vora 20 anys d'experiència junts, hem treballat de manera separada en distintes empreses i de distintes maneres i ara mateix estem fent un equip comú i bueno, estem intentant reflectir sobre la manera de desenvolupar ciutat i de desenvolupar infraestructura verda, no? Que al final són dues coses que van unides, que han de coexistir i que són totalment necessàries, no? L'urbanisme, la gestió del nostre mig físic i del nostre paisatge, no? Aleshores, bueno, agrair moltíssim a l'equip anterior perquè han fet una introducció magnífica, no? Dels nous paradigmes, de la manera de fer ciutat, de la manera de fer urbanisme, de la manera de fer infraestructura verda, de com hem de repensar, no? De fet, és curiós perquè és xulo, no? Que al final anem convergent, totes les persones i els equips que treballem en aquest àmbit, anem convergint, no? I acabem trobant solucions prou comunes, no? Quan pensem, no? I quan reflectim. Almenys com a nivell tècnic, després és cert que la gent, i nosaltres som gent també, quan ens posem a l'altra banda, pues de vegades tenim una manera de reflectir que és un poc distinta a la típica del tècnic, no? Així que, bueno, el lema del nostre projecte és espais comuns, no? És un poc semblant també al que veiem abans, no? I per què pensem en espais comuns? Els espais comuns no és un punt on se trobem i no interactuem de cap manera. Un espai comú té que haver una superposició d'usos. I quan generem una superposició d'usos, estem generant un nou lloc, una nova realitat i estem generant una comunitat. Val? Ens interessa molt la idea de comunitat, perquè al final com a entitats individuals no fem ciutat, la fem com a comunitat, quan pensem que estem d'alguna manera interagint en la resta de la gent i en el propi espai. No? Aleshores, bueno, pues lo que diem és que estem pensant en espais de trobada que els construïm de manera col·lectiva, no només en la participació d'avui, que se queda en decidir quin projecte ha guanyat, sinó després anant al puesto i interagint uns en uns altres. I quan generem aquestes superposicions d'usos, quan comencem a coincidir en els mateixos puestos, solapem el nostre ús, la nostra convivència, i no només la solapem en el moment, sinó que la solapem en el temps, al llarg del dia. I d'aquesta manera aconseguim fer espais i llocs que estiguen vius durant tot el dia, no? Que és una de les màximes que sempre hem pensat des del primer moment per a aquest projecte. És dir, ara mateix tenim un espai que està un poquet decadent per tot el que ja sabem, no? I el que hem explicat, i estem pensant de veure com podem retornar-lo a la vida, no? I n'hi ha diverses estratègies que ara anirem contant per a fer això, no? Però jo crec que és superimportant la idea de la superposició. Hem d'aconseguir que sempre n'hi hagi gent en els nous espais, no? Aleshores, bueno, així tenim una primera idea, no? Després mostrarem més. Comencem a coincidir, no? Comencem a coincidir distintes realitats socials, distintos usos i los xulos que puguen ocórrer al mateix puesto i d'una manera pues, contínua. No? Següent, per favor. Sóc jo? Vale. Bueno, aleshores, primer de tot, no? Pensar on estem? On estem? Quin és aquest espai de la plaça de l'estació, no? Pues resulta que estem en un node dins de l'estructura de la ciutat i de l'estructura territorial que té una importància fonamental, no, per al poble, que encara que ara mateix estigui abandonat, lo cert és que aquest punt, així tenim una estació de tren, que l'estació de tren
Després parlarem més, no? Però s'està generant un nou paradigma de la mobilitat interurbana, metropolitana, urbana. Hem de tornar a canviar, no? Ja canviarem el cotxe i ara hem d'abandonar de nou el cotxe. Ara estem tots en el lío de l'etiqueta, està nova, no? I és a dir, ostres, com llevem el cotxe de la nostra vida d'una manera i retornem, no? A l'espai comú, a l'espai públic i a l'ús públic dels recursos en una estació de tren, no? A més, tenim així un element superimportant, que és esta terminal, no?, de ferroviària, que té un pes enorme en la pròpia estructura econòmica i d'infraestructura del poble de Silla, i així tenim un polígon industrial. Però, a més, Silla té una gran virtut, i és, bueno, una sort, podríem dir, que és estar al costat de l'Albufera, no?, del parc natural de l'Albufera. I, de sobte, trobem que tenim una línia directa que travessa aquesta part, que travessa tota la ciutat, que hi ha un flux de tot tipus de materials i vida tremendo, no?, en aquest sentit, i que a més trobem que tenim la plaça del poble i l'església aquí al costat. No? Aleshores diem, ostres, com podem fer que aquest nou espai no només sigui un parc, sinó que sigui un nou centre de la ciutat que genere un canvi en tots aquests paradigmes de la mobilitat i de l'urbanisme, no? Aleshores diguem, bueno, pues una cosa superimportant, que segur que tots coneixeu molt bé aquest punt, no? Eixe pas soterrat, baix les vies, és un lloc que dona por, que ningú no vol passar per ahí, i encara així tots tenim que passar, no? Inclús nosaltres, que no som de Silla, ja hem passat com 15 vegades per ahí, i cada vegada que passes te trobes que és un punt negre, no?, de la ciutat. Pots dir, ostres, com este parc pot actuar amabilitzant un poquet aquest punt, no?, i fent que aquesta part d'ací de la ciutat, que està un poquet desconnectada, pues intentar connectar-la, no?, en el poble. I de la mateixa manera, dir com aquest punt de l'estació, que és superimportant per a aquest nou paradigma de la mobilitat, podem connectar-ho en la resta de la ciutat i fer-ho també molt més amable, no? A partir d'ací també sabem que existeix una iniciativa o una voluntat de generar una connexió ciclista, humana, cap a l'Albufera, no? Aleshores, bueno, pues este punt del poble, en el seu desenvolupament posterior, pues acabarà siguent un element molt important, no?, de la pròpia estructura urbana de la ciutat. Si passem de diapositiva, pues ja arribem al parc, no?, i es comencem a pensar en el pàrquing, què volem del parc, com pensem que este parc pot funcionar. Aleshores, lo primer que pensem és dir, ostres, generem un espai integral, un espai unitari, aprofitant que tenim tota aquesta superfície, per què fragmentar-la en distintes àrees, no?, que tinguin usos i funcionaments distintos, anem a ajuntar-los tots, anem a donar-li un sentit comú i un ús que pugui permetre, un ús molt flexible, val?, i que pugui permetre aquesta superposició i aquest moviment que parlàvem antes, no? I en aquest sentit, el que hem fet així creiem que és molt important, perquè també de cara... Bueno, si continuem en esta part de les estratègies, estem parlant de que hem de permear el parc, no? Hem d'obrir-lo a l'atmosfera, al sol i a la ciutat. Això és superimportant. I a les persones. Per a què? Per a que aquesta sensació de decadència, d'un poquet d'espai residual que tenim ara mateix, quasi sembla un espai de tercer paisatge, no?, que és una forma de teoritzar sobre el paisatge superimportant, que diu, ostres, són aquests espais que ni acaben de ser humans ni no humans, no?, i al final són colonitzats per usos que a lo millor no són els ideals, no? Aleshores, és a dir, què necessitem en aquest parc? Quan estem allí diem, ostres, és oscuro, no? Anem a obrir-lo, i anem a obrir-lo al sol, i anem a obrir-lo a la ciutat. I això ho fem, alliberant molt d'espai i generant així un itinerari molt segur, molt ample, que quasi té la mateixa importància jeràrquica que podria tenir este pas d'ací i que no tant, però també s'assembla més a la importància que té esta línia de connexió. Per què? Perquè volem que la gent, com dèiem antes, ací en algun moment del futur pues trobem una forma de connectar la ciutat en aquella part d'allí que se n'és del plànol, no? Aleshores, ixa unió serà molt important, però no només ixa, sinó esta. La hem de fer molt més digna.
i generant aquests dos camins nous i unir-lo en este, pues fem aquesta intersecció que ens facilita que després veurem més la connexió en la ciutat. I bé, bueno, d'això ja hem parlat un bon rato, no? Crec que ja ho tenim clar. Volver a pensar en la diversitat i d'espais i d'usos, i en la seva superposició. Si passem de diapositiva... No ho passem. Vale, ara. Bueno, pues así un poquet tornem a pensar en Reviu en el tema de la connectivitat, no? Que m'estan pensant. I bueno, sempre és un tema super... que genera sempre conflictes, a dir, vale, bueno, pues estem generant un nou espai comú, molt bonico, anem a peatonalitzar tota aquesta zona, què va passar? Perquè al final, encara que estem pensant en el futur, que potser un dia no cal ni eixir al carrer, però encara ho necessitem i encara tenim cotxes i hem de moure'ns i hem de tindre uns servicis. Aleshores, una acció superimportant i una estratègia que és important, pensem, per a l'espai, però que pot generar conflicte, és peatonalitzar aquesta zona. No? Aleshores, la peatonalitzem, llevem totes les places d'aparcament, però què fem? Mantenim una connexió per a servicis, tant servicis públics com el propi servici que se té que continuar donant a les activitats comercials que tenim per ací i a les pròpies persones que viuen per ací, i agarrem tot aquest espai i el portem ací. Totes les places d'aparcament les portem ací i mantenim. A banda de que, de fet, retranquegem un peliu el límit del parc en aquesta banda, la fem més ampla per a que càpiga un bon passeig per a peatonal i recol·loquem allí una bona bossa d'aparcament que facilita també l'accés a l'estació. De la mateixa manera que ací tenim una altra. No? Quan fem aquest moviment, clar, hem de garantir que la gent pugui accedir a l'estació de tren, no? Perquè va tindre moltíssima importància. Aleshores, nosaltres el que fem és generar un itinerari per ací al voltant, que acaba passant pel costat del mercat, i així tenim el nou espai d'intercanvi en l'estació. No? Ara li diuen l'espai del kiss and ride. És un concepte xulo perquè és l'espai de donar un bes i continuar el teu camí, no? Te separes de la gent, t'acomiades i deixes a la gent. Aleshores, ahir és com solucionem tot el tema un poc més d'urbanisme domèstic, no? De com la gent va continuar movent-se per aquí, per ací. Després, el que dèiem antes, no? Generem aquesta línia de connexió molt clara, intentem treballar este punt que és superimportant per a connectar-nos en el centre de la ciutat, i després ixe nou centre d'importància que va ser l'estació. Quan tota aquesta estructura, després tindrem un sistema de moviment interior en el parc, que com treballem en sistemes de camins molt orgànics, doncs al final la gent se pot moure en tots els sentits. No? I després, així estem pensat un poquet en l'equipació, en els equipaments que hi haurà al parc, que al final doncs, estem parlant en la petanca. Totes les vegades que hem vingut hem vist gent jugant a la petanca. No la posem per casualitat, és perquè sabem que n'hi ha un ús. No? I distribuïm també els jocs de xiquets en diversos punts perquè tinguin una, com se parlava antes, no? Els jocs de xiquets que puguen tindre una relació en les zones de restauració, tant des d'ací, on està els pieus, com per ací. No? Estem pensant també quin ús se li pot donar a aquest edifici. Bueno, pues al final és un espai de múltiple. Estem pensant també que potser per a la nova mobilitat un espai d'aparcament de bicicletes i reparació de nous mitjans de transport, no només bicicletes, sinó patinets, pues pot ocórrer ahí i aquest espai pues, multiuso per a que ocorreguen activitats de tot tipus municipal. No? Una cura molt especial en la il·luminació, sobretot d'esta banda d'ací i d'esta banda d'ací, per evitar aquesta sensació de decadència, d'obscuritat i d'inseguretat, i després ací distribuïm, que bueno, ja ho hem parlat més o menys, aquesta part d'ús més lúdic, no? Esportiu i infantil. Com se construís a nivell de terra este parc? Perdoneu, no sé si se me sent bé, no? Perquè de vegades és el micro, de vegades soy jo, no sé.
Aleshores, estem pensant de dir, vale, com són els paviments, no?, que anem a tindre en este parc. I això vindrà vinculat un poquet després en tota la qüestió de la infraestructura, verdad, que anem a desenvolupar. I és la manera en la que treballem el paviment. El paviment té que ser molt més urbà en esta zona d'ací, molt més urbà en esta zona d'ací, perquè estem parlant de fluxos importants de persones, i té que ser còmode, té que ser completament accessible a totes les realitats de mobilitat de les persones, garantint uns itineraris ciclables en esta zona d'ací, i després tot l'interior del parc pues ja és un poquet més peatonal, no? Aleshores, estos paviments tenen que ser més duros, encara que després ja veurem com els trenquem per a que actuen com a infraestructura verda, aprofitant les aigües d'escolament, assegurant la salut dels arbres, no?, que després ho parlarem, i per ací dins comencem a treballar en paviments molt més tous, que permeten la relació del sol que està baix, que ens oblidem d'ell moltes vegades, i l'atmosfera, no?, tant per al traspàs de gasos com per a la infiltració de l'aire. Si passem de diapositiva, veurem si ho aconseguim, així estem. Vale. Aleshores, un altre punt superimportant per a nosaltres, que és el tema del patrimoni vegetal i la biodiversitat. Només arribes al parc, te trobes un patrimoni vegetal espectacular, no?, magnífic, els arbres que tenim allí, i dius, ostres, sap greu fer qualsevol cosa així perquè sembla que anem a generar algun problema en la vegetació, no? Però bueno, nosaltres hem estat reflectint molt en aquest sentit i hem aconseguit d'alguna manera superposar tots aquests usos que parlàvem en una distribució espacial d'aquests usos que d'alguna manera s'integren en aquest arbre. En aquest arbre, per a mi, principalment, encara que tenim moltes més espècies, però pensem que els plataners, no?, Platanus hispanica i els pitosporus, especialment els pitosporus, jo que soc més de l'àrea més verda, quan arribi i me trobo aquells pitosporus que tenen a lo millor 70 anys o 80 anys, dic, ostres, això hem de posar-ho en un altar, no? Aleshores, estem pensant de dir, ostres, com podem fer alguna cosa amb aquests arbrets, no?, que a més generen com una sensació de fantasia. Pues estem pensant en generar uns bosquets, a lo millor inclús algun d'ells que tenim per un poquet més isolat per ahir, el podríem ajuntar, pensant en, bueno, pues donar-li una nova sensació d'un bosc madur, però que està format per arbustives, no? Al final sabem que l'arbre, quan més edat té, molta més valua a nivell de biodiversitat i ecològica té, no? Aleshores, hem de conservar-los, i en comptes de deixar-los damunt d'una pradera de gespa on no poden interagir entre la fauna i el sol, pues anem a generar un nou sistema de bosc en totes aquestes capes que parlàvem antes, de l'estrat herbaci, l'arbustiu i el d'arbrat, no? Pues anem a fer-ho per una escala molt més xicoteta. Pensem que pot ser una forma prou fantàstica. Els plataneros tenim i ese gran cir de plataneros, no?, que és espectacular i que ara mateix també està com atorat, un poquet escorat, perdó, a una banda, i hem dit, ostres, això té que recobrar la seva valua, no? I en aquest sentit, ara ho veurem, jugant en una nova font, que també estava així, històricament, i jugant en una pradera, una nova pradera, això, la pradera, ja estarem pensant tots, ostres, xespa, no? Com anem a posar xespa si estem en el segle XXI? Pues bueno, la xespa, realment, si ho pensem, jo no trobo cap altra superfície més agradable i encantadora per estar, no?, per a jugar i per a passar un rato. Aleshores, sempre, una de la nostra manera de pensar és dir, ostres, no podem fer xespa hasta en les rotondes, però allà on calga, per què no? Perquè va generar un moviment de persones tremendo, no? I en aquesta part que parlàvem antes de permear l'espai, una pradera de xespa és la millor forma de permear l'espai, no? Perquè aconseguim generar un espai on la relació amb el cel és total, no? I podem gaudir-la tant a l'estiu com a l'hivern, no? I sabem que així al Mediterrani l'hivern al sol, és, jo crec que, i més en un escenari, no?, de canvi climàtic, és una de les coses que més ens agrada, no? I si irà al carrer un dia com ara,
encara que potser siga un poquet massa, no? Inclús en guany, però eixir al sol a l'hivern i poder estar en una pradera, jo crec que és genial, no? Aleshores, bueno, pues l'obrim ahir i d'aquesta manera també obrim tot aquest espai per a que recuperem aquest espai avui molt oscur, no? També per aquesta relació en el límit en les vies de tren. I finalment, un element molt important que després parlarem, aquest espai d'ací se converteix en una forma de gestionar l'aigua de pluja, no? Que ara anirem un poquet més en detall. Bueno, sí, exactament. Bueno, com juguem en l'àvia, no? L'àvia és un tema prioritari per a tot el món i així en el Mediterrani, en la nostra estacionalitat, en les nostres sequeres, l'amenaça de la desertificació, no? Pues tenim que repensar d'alguna manera com gestionem l'àvia, no? I com ja s'ha comentat avui, pues el nostre interès és dir que ni una gota d'aigua isca del parc, no? Sí que és cert que, bueno, per una trajectòria sabem que és complicat generar espais d'aigua, làmines d'aigua vista, pues, continus, perquè no tenim tanta aigua i perquè, a més, bueno, pues, depèn de quin espai siga, pues, té una viabilitat a nivell sanitari i d'altres qüestions un poc limitada, aleshores el que fem és generar una zona d'inundació. Una zona d'inundació que va estar inundada en els nostres dos processos de pluges principals, que són la primavera i la tardor, en aquesta estacionalitat que tenim, i que després, poquet a poquet, van a ser infiltrant aquesta aigua al subsol, i després, al final, sempre en València, una estratègia que tenim ara de cara a la gestió de l'aigua, és a dir, tenim un aljub que és enorme, és quasi infinit, no? I que és el freàtic. Així en si ja tenim el mateix. Estem ja molt lluny de les àrees on es genera aigua per al freàtic i tenim la sort de que així el tenim molt proper, no? Aleshores, tot el que fem per a reomplir aquest aljub que de manera natural i sense cost per a nosaltres ja està ahí, si anem reomplint, després podrem aprofitar i en totes les ciutats de les rodalies tenim pous que es trauen l'aigua del subsol, doncs podrem aprofitar-la de nou per a fer aquest reg, que encara que estiguem regant, sempre, bueno, i això no s'ha parlat antes, però treballarem sense dubte espècies molt adaptades al nostre clima, no tenen per què ser sempre autòctones, jo això, bueno, és una reivindicació que tenim, ja entrem en el tema de la ideologia, no? Probablement, però no té per què ser tot autòcton. El que hem de garantir és que la vegetació pot sobreviure en les condicions del nostre clima i que no va afectar els nostres ecosistemes, com tota aquesta qüestió que coneixem ara tant, que és la de les espècies invasores, no? Aleshores, de quina manera, bueno, aleshores generarem aquest sistema vegetal que estarà vinculat a l'aigua i que, bueno, a part d'aquesta zona molt d'inundació que estem parlant, el que hem fet són com diverses franges en la gestió de l'aigua, no? Així tenim una zona molt més impermeable on va ser difícil que infiltrem l'aigua, però sí que podem anar fent-la passar cap allà i després així tenim, com veu, unes zones, estos són uns paviments permeables i així tenim tota la zona més ajardinada que tota aquesta superfície ja actua com una gran esponja i un gran sistema d'infiltrar l'aigua al terreny. Sí que és cert que ara mateix estem sentint tots sistemes urbanos de drenatge sostenible, solucions basades en la natura, i aquests sistemes, al final, és una forma d'intensificar el que podem fer d'una manera molt extensiva en un gran parc com és aquest, no? A lo millor no té molt de trellat generar grans infraestructures plàstiques en costos tremendos, quan al final el que tenim és un sistema natural que ja actua com un sistema de drenatge sostenible per si mateix. I això com ho fem? Pues vegetant-ho tot i treballant molt la superfície del terreny, munts i demés, no? Aleshores, bueno, pues això és un poquet la nostra estratègia de cara a la gestió de l'aigua. Ups, crec que va el sentit contrari. I bueno, ja finalment arribem un poquet a dir, vale, tot este rotllo que ens has contat, com se materialitza, no? Ens hem pres la llibertat un poquet també
d'agarrar unes referències de projectes que pensem que són molt xulos i que reflecteixen un poquet la nostra fantasia per al vostre parc de l'estació de Silla, no? Aleshores, una cosa superimportant... Hi ha moltes coses per comentar així de propostes, no? Claro. Bueno, pues està, per exemple, la pergola que proposem. La qüestió així és com s'han de pensar aquests espais de les estacions, els sectors de les estacions. Va en línia amb el que començava a introduir Pablo abans. A veure, ara ha sigut cosa de 2 centímetres. Bueno, millor, no? Ara sí. Bueno, el que diem, no?, de la mobilitat, és que va passar en tots els dos entorns, però és que no és un problema que no és només de Silla, és que això està passant en tots els pobles de l'àrea metropolitana de València, els entorns de les estacions, hi ha un treball molt important que fer. I, bueno, pues això ho sabem molt bé, no?, que és sortint de l'estació, portes 10 hores fora del teu poble, arribes al teu poble i ixes de l'estació i el que n'hi ha és un pàrquing. Bueno, això és una de les raons realment per què ens interessa aquest concurs, a part de moltes altres, clar. Això és una oportunitat de realment aportar alguna cosa a una discussió que va a passar en els pròxims anys i que realment ens dona la sensació que tots els pobles de l'àrea metropolitana han de fer aquest treball, quan siga, no? I, bueno, en aquest sentit, pues, per exemple, podem veure el tema de la pèrgola. Què funció de la pèrgola? Sí, aquesta pèrgola que la dibuixem en aquesta forma i la dissenyem d'aquesta forma podria ser com fora, però és més la idea, o com simbolitza la idea de recolliment, no? De poder estar a resguardo, diguem, quan ixes de l'estació o quan has d'esperar algú que va arribar a l'estació. Després, també, la vinculació d'esta sortida de l'estació en l'entrada del mercat, que tenim així, és que així no acaba d'estar, no acaba de vores, però el mercat el tenim ahí tal qual. I, bueno, també en línia en el que introduïa Pablo abans, és que aquests punts i la superposició de totes aquestes coses que estan passant en aquests punts és que és superinteressant i pot donar lloc a moltíssims intercanvis. No? És la idea aquesta, no? De què pot passar quan hi ha gent esperant al tren, quan hi ha gent que ha d'entrar al mercat. Cadascú té les seues realitats, els seus problemes, les seues drames o coses bones en la seva vida, però s'està donant un intercanvi i estem compartint aquests espais i tornem de nou al lema, no? Els espais comuns, no? I com aquests intercanvis entre les vides i les dinàmiques de cadascú creen aquesta idea de col·lectivitat. Bueno, per continuar, així es pot veure en aquesta imatge també la integració de tota aquesta zona de terrasses, el que significa eliminar tots els cotxes junt a la façana. Per exemple, també el tema del tractament del paviment. Com entenem que es poden apreciar ahí com una sèrie d'escalons que formarien com aquesta escalinata, que és com molt monumental per a que l'arribada a l'estació siga com una experiència, no? Igual que aquesta escalinata, als costats quedarien rampes en les condicions d'accessibilitat. Estan aquests bancs també que integren vegetació, alguna cosa més. Bueno, també el tema de la il·luminació, com la il·luminació ha d'agafar aquest caràcter de poder ordenar els espais i ocorren coses al voltant dels elements d'il·luminació. Pablo, no sé, alguna cosa més d'aquesta vista? Bueno, el tema de fer acollidora, l'arribada al poble, de fer molt agradable que la gent vulgui entrar al poble. Sí. I està la porta d'entrada i la porta d'eixida. És que l'imaginem quasi com bueno, l'espai, el primer espai quan arribes a casa d'algú, no? I que diu molt de la persona com té aquest espai el que arribes, el primer que veus de la casa d'algú. Bueno, un poc el pensem d'aquesta forma, l'experiència d'arribar a Silla, com a lo millor podrien inclús, així m'apareix, dibuixats, però podrien aparèixer algun element que caracteritza Silla i que l'arribada a Silla estiga encara més simbolitzada, no? Bueno, jo crec que en aquesta imatge passem a la següent, no? Passem a la següent. Aquesta imatge ha aparegut abans. Així, pues, el mateix, va la línia, no? Buscar aquests intercanvis. Com es diu, hi ha una idea que està molt, molt al dia, no? Que és el trobament, no? L'encuentro intergeneracional, no? Que diria. Pues,
en aquesta imatge intentem transmitir això, que és que poden passar moltes coses, i en el fet de que passen moltes coses i que es superposen, d'alguna forma, es crea comunitat, perquè estàs compartint un espai, no? Aquesta qüestió que és molt teòrica, però és molt potent. Així introduïm algunes imatges també de com podrien ser, bueno, pues, por supuesto, el convertir el joc i diferents tipus de joc en una part central del projecte i com es materialitza el projecte. Així apareix aquest gran tobogán que, bueno, es podria fer a lo millor més abstracto. Jo crec que això seria ja una qüestió posterior més del projecte, però el que intentem explicar és això, que podria aparèixer i n'hi hauria unes raons per a que apareguessin aquestes infraestructures de joc tan potents, perquè realment és important i creiem molt en el que pot passar, no només en aquestes instal·lacions, al voltant d'aquestes instal·lacions. Es pot veure també, però després en la segona es veurà millor, el tema dels bancs. Crec que allà a l'esquerra aquest xic està sentat en un dels bancs recuperats, que també els integrem en el parc, tant a les vores com a l'interior, no? I després, així a la dreta, és interessant també, després ho pensàvem, quan farem la imatge, que potser podria haver-se mogut un poquet, que és aquesta seria l'entrada al bosquet que plantegem en la vora amb el passeig, no? Que pensem que és molt interessant que això estigui passant junt al passeig, en un poc el contrast que crea en aquest espai tan obert del passeig, poder passar a un espai més íntim en el bosquet, amb la vegetació més baixa, i després eixir per l'altra part del bosquet i que l'espai torni a obrir-se, no? De nou, aquesta idea que introduïa Pablo abans de fer els espais més oberts, més permeables, no? Tema de... Bueno, sí, apareix les cadires, sí, la idea del mobiliari més flexible, que jo crec que això era més en la següent imatge, i de nou, per supost, la idea de joc, no? Alguna cosa més? Bueno, sí que són molt importants la forma d'imaginar les atmosferes que van a ocórrer en cada puesto, no? Des d'atmosferes molt més fresques, molt més ombrívoles, on dona ganes de seure un rato, ja sigui a l'hivern o a l'estiu, atmosferes molt més il·luminades, i després, com no, eixa escultòrica, no? De les palmeres que tenim, de quina manera podem recobrar un poquet tot el sentit d'aquest passeig de palmeres, que ara mateix el tema de les palmeres també és una qüestió important, la seva avaluació a nivell fitosanitari i estructural, perquè sabem que està molt mal, molt malament, però sí que pensem que genera una oportunitat, un passeig realment magnífic, no? El xoc en les palmeres. És un element molt escultòric, molt arquitectònic, que, bueno, pues, se pot generar una sensació d'aquest tipus. Si passem a la següent, per favor. Vale. Aquesta és molt directa. Això és la proposta que fem d'incloure com una font, com indiquem ahir, una font lúdica i que s'ubica al centre, bueno, un poc retirat, però com al centre d'aquest rogle dels plataners, no? que parlava Pablo abans, que tenia un caràcter tan potent. No? Entenem que, bueno, pues que pot convertir-se en un espai central més. Entenem que aquesta proposta el que fa és que n'hi hagi molts espais que puguin estar activats al mateix temps i que poden absorbir diferents usos en diferents moments del dia. No? Però a la vegada ens ajuda a la idea de l'aigua, no? A la vegada a la qüestió de la memòria, que ahir n'hi hagué una font en algun moment i poder vincular-ho d'alguna forma. I després a la dreta es comença a apreciar, es veurà millor en la següent imatge que ensenyem, però aquesta pradera que contava Pablo també, no? Sí. I, bueno, i després és important, no? En aquesta imatge de si baix, la idea de permeabilitat, enfrontar un poc la sensació, no? Ara quan estàs en el parc, és un poc que costa entendre la dimensió del parc i saber què està passant a l'altra banda, no? I poder veure a través. I un poc la sensació que dona aquesta imatge. I d'ahir dalt tenim un exemple d'aquestes fonts, que tenim mil exemples, no? Que ells han publicat en tots els puestos. Vale. Següent diapositiva, per favor. Vale, i aquesta per a nosaltres és molt important. Sembla, és possible que explicada des de la planta pugui ser més residual, però entenem que és molt important, perquè és una de les principals operacions del projecte, que és l'obertura d'aquest passeig en la vora, bueno, diguem,
oest, no? Que és el mur on estan les vies a l'altre costat. Es poden veure diferents coses així, per exemple, la introducció dels bancs que apareixen a la vora pegat a la dreta. També com proposem que puguen aparèixer front a, com típicament s'han utilitzat per les projectes d'urbanització i de paisatge, un equipament més formal, pues poder passar a l'utilització de mobiliari més flexible. Però bueno, què vol dir mobiliari flexible? Pues una cadira, o sea, cadires i taules directament, més barat, pues per a que algú estigui ahí i la gent pugui agafar-ho, moure'l, juntar-se, separar-se i utilitzar-lo com li dona la gana, bàsicament. I això compatibilitzar-lo amb els usos, la dimensió dels espais i l'equipament més fixe que podem trobar en altres llocs, no? També apareix el tema de la il·luminació, que creiem que és molt important fent la sensació, la possible sensació d'inseguretat o de poca accessibilitat que té ara tot aquest espai, pues intentar donar la sensació, no, aquesta imatge està feta a les 12 del matí, no? És de dia, però hem de pensar també com serà aquest espai a les 8 d'un dia de gener, no? Com avui, o de el dia més fosc. I pensar que aquest espai realment pugui servir com el que estem proposant, que és que sigui la connexió des de l'estació, i de nou tornant a la qüestió experiencial de quan sortim de l'estació i has d'arribar a casa i què et passa per el cap i com és l'experiència espacial, el poder eixir de l'estació i passar per tot aquest passeig, atravessar el parc i que tinga la sensació i que doni la sensació de seguretat, de confort i bueno, que et donen ganes de passar per ahí. Més coses, bueno, per sols apareix la pradera a l'esquerra, no sé, però el millor és que la pradera al final és el principal espai obert de la proposta, és on van a passar múltiples coses. Ahí pensem en les imatges que hem ensenyat, estan com un poc que no està passant res molt particular, està la gent pues, jugant a la pilota, estan tombats, llegint un llibre, però pensem que aquest espai podria ser moltes coses, podria ser, jo que sé, cine a la fresca, podria ser teatre, podria ser concerts, podria ser una associació veïnal que decideix juntar-se ahí i fer un event cultural, el que hagi de ser, però precisament és el que aconseguim, ja alliberant un espai i donant-li les condicions que donem. Bueno, una manera al final de veure com tota aquesta idea de la biodiversitat pot acabar correguent, no? També la materialitat que imaginàvem, no? Els caminos, el com van interagint, no? I aquests sistemes vegetals molt més complexes, comunitats complexes, que donen lloc a inclús nous hàbitats per a fauna que puguen ocórrer ahí dins i llocs on la gent, puestos on la gent no té ni per què poder arribar. No? Pensem que és molt important ahí on està ocorrent tota aquesta biodiversitat i que la podem trobar als bordes o cotonos de tots els elements així un poc més superficials i grans. No? I tornem una altra vegada a la generació de distintes atmosferes, distintos ambients, més ombrívols, més frescos o més assolellats, no? Com pot ocórrer així. Esta és una imatge molt típica, no? On trobem que estan ocorrent un munt de coses, inclús usos, bueno, pues estos xiquets estan jugant en una caixa de cartró que s'han trobat per ahí, pues perquè no estan generant vida, no? I que existisca esa vida evita que existisca la vida que no ens agrada de part de les ciutats que estan... Que queden més abandonades, no? Exacte. I bueno, si passem la... Passem a la següent, per favor. Moltíssimes gràcies a tots. El rotllo que hem soltat i molta força en la transformació de la vostra ciutat, perquè no és una qüestió política, és una qüestió humana, no? És el nostre hàbitat, la ciutat, i hem de transformar-ho. I que estem molt contents, que estigui passant tot això. Gràcies.